Doncs la història amb el Josep Maria de Sagarra i amb l'I.S. Broggi va començar amb un projecte que ens arriba al museu de la mà de la gerència i que és un projecte que ve de la Fundació Bofill, animant-nos a participar en un projecte de llarga durada. Jo estic al Departament d'Educació, però el projecte arribava com un projecte de museu, un projecte per tot el museu i per tant reclamava o es volia treballar d'una manera transversal amb un equip que estigués conformat per diferents agents que treballen en el museu. Però aquest projecte forçava a generar un equip on ens trobéssim gent del Departament d'Educació, del Departament d'Exposicions, de Registre, de Restauració, de Comptabilitat, és a dir, tot un grup idiosincràtic dins del que hi ha a dins del museu. I va ser com acceptat d'una manera molt alegre i amb moltes ganes des d'Educació, perquè teníem aquesta oportunitat d'un projecte de llarg recorregut i que per tant no necessitàvem tenir resultats al mig any o a l'any, que és una mica el que passa normalment amb els projectes educatius, però com a museu ens posava en una situació nova i que els equips o la gent que es va animar a participar en tenia ganes, sense entendre molt bé com ho faríem. Se suposava que ens aniríem trobant i que aniríem veient el què. D'altra banda, l'altre grup de treball era l'Escola Sagarra, era el claustre de l'Escola Sagarra, tot el claustre. Allà nosaltres vam veure un grup de mestres que anàvem a per totes. Anaven a per totes, però el primer que van dir és nosaltres del contemporani no en tenim ni idea, no sabem res. El bo era que per començar no calia que tots sapiguéssim alguna cosa en particular, sinó que entre tots sumàvem molts sabers i això era algo important. Però sí que és veritat que el primer punt va ser anem a conèixer-nos, anem a veure com és l'Escola Sagarra, on està, quines són les seves circumstàncies que fan que estiguin en aquest projecte i després que el claustre també vingués al museu i poguéssim conèixer-nos des de la part de la institució. Ens havíem de conèixer, havíem de començar a establir una relació i nosaltres els vam convidar al museu. I els vam convidar al museu no només com un lloc on és un espai de coneixement i de pensament i de contingut artístic, amb obres d'artistes, sinó realment com una petita ciutat d'oficis. Perquè si tu vas passant per les diferents plantes d'oficines, el que et trobes és tota una sèrie d'agents que cadascú des de la seva disciplina el que fa és treballar per un objectiu comú, que és l'activitat que passa en el museu, les exposicions, els programes públics, educació. Llavors, vam intentar realment fer que aquesta preocupació per el desconeixement de l'artístic desaparegués una mica i entenguéssim que allà estàvem per poder-nos ajudar o per poder començar a treballar des de les qüestions més pràctiques a les qüestions més conceptuals. I que, per tant, és com si diguéssim que mostràvem la part pública però també el backstage del museu. I va ser un inici que va tranquil·litzar respecte a aquesta qüestió, però era a l'inici, començar a generar aquests espais de confiança que a poc haurien de ser de complicitat. És veritat que el primer any crec que va ser l'any més dur dins del que podríem valorar un cop mires en perspectiva, perquè va ser un any de veure on ens trobàvem. Hi havia encontres i desencontres en les relacions. Vam tenir certs moments puntuals, podríem dir com d'emergència, és a dir, quan va arribar a les portes obertes era necessari poder explicar que estàvem dins d'aquest projecte, que en aquesta escola estava passant alguna cosa i per tant ens va ajudar a començar a anclar a partir d'unes necessitats reals com ens vinculàvem. A partir d'aquestes necessitats linkaven amb l'equip del museu, que a poc l'equip del museu va començar a girar-se molt cap a les dues coordinadores d'educació, perquè al final hi ha com una mena de relació orgànica que no es pot acabar de desprendre, i això també va forçar que, tot i que treballàvem com a un grup de museu, sí que les coordinadores d'educació van ser com les portaveus d'aquell equip del museu. Elles eren l'enllaç amb l'escola i a partir de la demanda de l'escola, de la necessitat, del desig,
nosaltres miràvem cap a dins del museu, des de lo més pràctic a lo més conceptual, i intentàvem fer la connexió. I el primer any va passar amb les portes obertes, va haver aquesta necessitat, hem de mostrar cap enfora què està passant, i els hi vam proposar a l'escola de fer una acció col·lectiva, de convidar a un grup que era bastant activista del ganxet, la guerrilla del ganxillo, i que ja havia fet diverses actuacions a la ciutat i que havien tingut el seu ressò, doncs vam contactar amb elles i les vam situar en el moment en què estaven al projecte. I que si podíem pensar en nosaltres una manera de generar una activitat que poguéssim explicar a l'escola però que alhora la poguéssim obrir a altra gent i que la poguéssim connectar amb aquestes portes obertes. I efectivament ens van dir sí, us podem fer un taller a l'escola, ensenyem als nens com es fa un patró per poder generar un lema o un missatge i utilitzem aquestes valles que teniu a l'escola, que són talment com si fossin una tela i que es poden com cosir, per treballar-ho amb trapillo. El que vam fer va ser venir, treballar amb els nens, decidir quins lemes i plantejar el taller de cara al dia de la jornada de portes obertes, on els alumnes estarien continuant fent la seva feina però convidarien a la resta de famílies a que participessin, i el resultat final podia quedar permanentment en aquesta valla, ja començant a donar com unes notes de que aquí està passant alguna cosa. De fet, us deia que el primer any va ser com un any d'encontres i desencontres, l'escola té un ritme i la institució en té un altre. He de dir que el de la institució sempre és més lent que el de l'escola, i cada vegada més. I la dificultat va ser en el moment en què sorgia alguna cosa, com ens posàvem en marxa, i el temps que tardàvem nosaltres en posar-nos en marxa. A l'escola ja li havia passat el moment de fer-ho, i allò era com alguna cosa preocupant. I el que vam decidir el segon any, per modificar una mica aquest funcionament del primer, que ens trobàvem en algunes reunions de seguiment del projecte i en algun moment específic, però no d'una manera permanent, el que vam decidir és que el segon any necessitàvem tenir un espai, com a mínim mensual, de treball, que ens trobéssim, que poguéssim compartir què és el que estava passant a l'escola, quines eren aquestes necessitats o desitjos, que jo estigués en aquell mateix lloc i que instantàniament, segons les demandes o el que estava passant, jo pogués començar a fer aquelles connexions, posar-les sobre la taula i veure si jo podia ser interessant. Perquè fent-ho així, jo me n'anava ja el dia següent amb tota una sèrie de qüestions que podia activar i que podia accelerar i no estar en aquest joc de mails. Vam aprofitar, no vam generar un espai nou perquè el claustre anava molt a tope, tenia el seu espai de formació amb el Dimas, tenia les seves reunions, perquè ells també han establert unes reunions de seguiment del projecte molt importants, i el que vam fer va ser que jo em vaig sumar a la sessió de formació que es feia amb el Dimas Fàbregas, que era una formació que acompanya el projecte, i en aquella sessió de formació ens trobàvem tots, el claustre, el Dimas i jo, i tots participàvem, i allà, a part de fer coses que havien sortit de l'anterior sessió, també sortien elements nous, interessos, fils que es volien estirar. Jo prenia nota, inclús en algun moment podia pensar, i entrant a la web del MAC, vau entrar i deia, voleu per aquí, anem per allà, i avançàvem i començàvem ja a treballar en directe. I això ens va ajudar a fer que el ritme comencés a ser més paral·lel, i que no hi hagués aquesta diferència de ritmes on nosaltres no hi arribàvem per les seves necessitats. Jo crec que va ser clau, perquè quan estàs d'una manera més constant en contacte amb el claustre, també pots veure com va fluint el claustre, pots sentir els moments d'angoixa, perquè es van donar, de por, de no saber si el que estàs fent va cap a un bon camí o no, però en el fons era com un anar coneixent totes les particularitats, el detall de cada mestre. Els mestres no són tots iguals i uns van més a full i altres els hi costa més. Llavors, era una manera de, si més no, de conèixer-nos, és que realment era estar allà en el moment en què passaven les coses. I quan més estàs, més ganes tens i més necessitats tens d'estar. Per tant, va fer que els encontres anessin sorgint i anessin multiplicant-se.
Nosaltres, dins de tots els nostres programes educatius i relacions i connexions amb Red que tenim amb diferents agents, vam començar a establir contacte amb la Fundació Carasso. La Fundació Carasso ens va explicar el projecte MUMO, que entra dins de tot un programa que el que fa és examinar els dispositius mòbils dins del camp de l'ou artístic com a elements claus per poder arribar a totes aquelles zones on l'art o la institució artística o cultural no hi és. I ens van demanar que tenien aquest projecte del MUMO, que era un tràiler de camió que s'havia transformat en un mini espai de museu al voltant de la figura del Daniel Buren, de l'artista, i que es anava movent, s'havia mogut per França, ells buscaven començar una ruta per Catalunya i per l'estat espanyol, ens van sol·licitar assessorament i els hi vam a través de també escoles amb les que havíem treballat, vam dir doncs podríeu proposar en aquestes escoles. El que el MUMO vingués al teu lloc era un movidón, perquè és un tràiler on havies de demanar permisos per poder-lo tenir en l'espai públic, tenia que tenir unes condicions, però realment era un impacte quan arribava al lloc, perquè no podia passar inadvertit de cap manera. Aleshores vam dir, ostres, el MUMO, la seva ruta per Catalunya l'ha de començar al Segarra, o sigui, és la manera de començar el curs, perquè això coincidia just al setembre, de començar el curs amb una bomba artística, pràcticament. I ens vam posar mans a l'obra i va fer que sortíssim als mitjans, va fer que ells poguessin també començar a expressar i a ser visibles i a parlar i a començar a comunicar el que estava passant. Ens estàvem posant ja en situació de que està passant alguna cosa seriós i important i anem a per totes. A poc vam començar a veure de quina manera podíem continuar, encara que fos amb un treball més lent, però que anés calant, de connectar l'escola amb els espais més pròxims. Per exemple, l'escola Segarra està al costat d'una escola bressol que és Galatea, i entre Galatea i Segarra moltes vegades no hi havia aquest circuit que un donaria per sentat perquè és que estan paret en paret. Llavors, vam anar a Galatea, els vam convidar que participessin d'un dels projectes que nosaltres teníem per l'escola bressol, convidats també pel Segarra, perquè comencessin també a connectar-se d'alguna manera i entenguessin en què estaven engrescats l'escola Segarra. Una altra de les vinculacions també que vam intentar fer des del principi és amb les famílies, amb la comunitat educativa, és a dir, aquella escola bressol del costat i les famílies, les AMPAs. Els vam convidar que participessin dels programes familiars, que poguessin venir quan volguessin, però que tinguessin com aquesta llibertat de sentir que el museu estava obert permanentment per elles. Això serien coses importants, però després n'hi havia altres que poden semblar molt banals, però que no ho eren, però és la necessitat que et venia a l'escola i deia, ostres, tenim una escola supergran, amb moltes parets, amb molts espais, però no sabem com mostrar tot el que estem fent. Fem molts treballs bidimensionals, que és el que moltes escoles, però com ho podem exposar, com podem fer un display atractiu? I aquesta pregunta, quan va arribar, jo la vaig traslladar als equips del museu que constantment estan pensant en el display expositiu, amb una coordinadora d'exposicions i amb una coordinadora d'arquitectura. Anar a l'espai de l'escola, examinar-la, fer un anàlisi i compartir amb elles les possibilitats d'aquell espai físic arquitectònic. Però també vam sumar en aquesta mirada com més tècnica la d'un artista. Un artista, el Jordi Ferreiro, que va venir a fer un taller on els va mostrar que treballar amb un format bidimensional no té per què ser exposat sempre de la mateixa manera, que hi ha moltes possibilitats de fer atractiu el format bidimensional. I de cop i volta, amb ells, els va començar a bullir el cap. O sigui, de veure com aquells espais meravellosos, més les possibilitats de jugar amb el que els havia explicat el Jordi, podia modificar aquesta necessitat i alguna que volíem fer, que era que tot el que està passant a les aules pugui estar ocupant permanentment tots els espais, des de les escales, a les parets, al sostre, al dins i al fora. El dins i el fora preocupava com lloc on s'ha de veure que aquí està passant
alguna cosa. I a poc anàvem com connectant, però ja us dic, des de les necessitats no absurdes, però sí com molt pràctiques o del moment. Després del magnet teníem tots molt clar que ja havien passat coses molt interessants, perquè en el fons també ha estat una relació en la que ens hem donat compte que les institucions, que moltes vegades semblem que ho hem de saber tot o que controlem tot, en el fons el que hem fet és un exercici molts cops de desaprendre, tant l'escola com el museu, i hem desaprès per aprendre junts. Jo ara, amb la perspectiva del temps, crec que hem fet com diu una artista educadora, la Mònica Hoff, un exercici d'imaginació institucional. L'escola és una institució i el museu és una institució i ens hem donat el gust de poder-nos imaginar d'altres maneres. I això és com una cosa que realment acaba tenint els seus impactes en cada espai. Però sí que és veritat, a nosaltres la relació amb el... És a dir, el fet de no poder tallar de cop i de dir, bueno, ara ja no ens veurem, era impossible. Hem generat una complicitat i una confiança i una necessitat de que nosaltres, per nosaltres, ells són uns agents que ens ajuden a provar, a testejar coses noves. Els hi comentem, ens agradaria fer això, com ho veieu, veniu, participeu, ens donen la seva opinió, ens critiquen. Perquè això sí, des del primer moment van tenir els seus moments de crítiques dures que, a més, posaven el dit a la llaga de la institució perquè sabien perfectament allò que des de la institució no acabava de funcionar. Però és interessant perquè estem fent alguna cosa constructiu. I la veritat és que continuem aquesta relació però han anat a més, o sigui, s'han anat empoderant. El claustre s'ha empoderat. Ha participat de performance en activitats públiques, amb artistes. És a dir, tot allò que hem estat treballant s'han deixat atravessar per aquest moment.